L'espai Joan Fuster de Sueca acull una exposició inèdita sobre l'assagista. Per primera vegada han eixit del depòsit del museu peces de la seva col·lecció privada d'art que completen les que s'exposen de manera permanent. 60 obres del fons artístic de Joan Fuster ixen a la llum per primera vegada, fet que coincidís amb el centenari del seu naixement. Una exposició molt especial i única. Tenia una quantitat d'obres molt gran i precisament això la fa atractiva, que és la primera vegada que se poden vindre a veure. Hi havia alguns artistes que no estaven representats i hem aprofitat aquesta exposició per a traure'ls. Joan Fuster no era col·leccionista d'art, però gràcies als regals que alguns artistes li feren per col·laborar amb ell, va acumular més de 200 obres. I del que més obres tenim en l'espai és Andreu Alfaro, després també n'hi ha de Manolo Boix, de Joaquim Mitjavila, de Mesa. Entre les novetats de la mostra destaca l'aportació d'algunes dones a la col·lecció. Els artistes com Roser Bru, Àngels Ballester o Pilar Dols, que també tenien molta vinculació amb Joan Fuster i que no estan representades en l'espai museístic. Aquestes obres completen la col·lecció permanent del Museu Joan Fuster i es poden visitar gratuïtament fins al proper 30 de juny.